Doctor Joan Santamaria és sorprenent que no s'hagués dedicat a ser cirurgià perquè té una sensibilitat a les mans i al dit que li entra molt bé, però que també fa molt bé perquè fa una mica jo he comprovat que fa una meravellós de tot. No és un aplaudiment. Aquestes coses, els dos pastors, que és el que toca més instruments de dos, que toca aquest bombo, aquesta caixa, que està segut per una caixa. Les maraques, no sé què toca, aquestes coses que es fan arriba i es ven cantant. Director d'orquestra, el nostre director, més i menys, Toni Comanda, per trobar començar a acabar. Si tot va bé, és gràcies a ells. Si tot surt malament, és culpa nostra. I després, la gran incorporació que he tingut és l'Areu. No és el Frank Sinatra, sinó el cas de la Nancy Sinatra. Ja ho veureu després al final. És l'Armínia, que ens canta, perquè estem al Tamata, jo canta amb Montset, amb President, amb Reig, amb tot el que vagi mal.
cançó tranquil·la amb una sola nota, que és fàcil. Aquesta sembla d'una nota, ara no sé de qui és, el Toni ho dirà, tranquil·la. Antonio Carlos Jubín. Sembla d'una nota. O Chupín. El que es coneixen, deu ser conegut vostre. Esta aquí está Sampiña, feito numa nota só. Outras notas vão entrar, mas a base é uma só. Esta é outra consequência do que acabo de dizer. Começou a consequência inevitável de você. Quanta gente se está por aí que fala tanto de estar o quase nada. Já me utilizan en contas cada y no final no sobrou nada. Quase nada, e voltei pra minha nota com meu ponto de você. Vou contar a minha nota com meu gosto de você. E que quer todas as notas, re, mi, fa, sol, la, si, do. Fica sempre sem nenhuma, porque numa nota só. Esse aqui está Sampiña, feito numa nota só. Outras notas vão entrar, mas a base é uma só. Esta outra é consequência do que acabo de dizer. Começou a consequência inevitável de você. Molt bé. No veieu, No veieu. De Santesa. Ens guardareu postres, no? Ara, sort que tenim aquests amics que ens van deixar les cançons. Un altre cop, els nostres amics Simon i Garfunkel, tocarem una altra cançó. És una història d'amor molt curta, que comença el mes d'abril i acaba el mes d'agost. Ja, també és del repertori del disc aquest. Ella va arribar quando
pertenece a Felipe Raval. Pues amor, que es diu La Rita. El micro, ja tinc el micro. Algú va entrar a una farmàcia? Joan, algú va entrar a una farmàcia i va demanar si tenien alguna cosa per la memòria, alguna pastilla. I el farmacèutic li va dir: això amb pastilles no s'arregla, és més difícil que tot això. No tenim res. I el senyor diu: d'acord. I per la memòria tenen alguna cosa? Dic això ve a col·lació de que aquí veureu que tots tenen papers, tots els músics tenen papers, i el Joan també. El Joan també és músic. Podríem fer el concert de memòria. L'Hermínia se sap totes les lletres de memòria, tots nosaltres sabem totes les peces de memòria, però amb interferència vosaltres preferim tenir una cosa. El que sí pot passar, passa molt poc, però a vegades passa, és que si notéssiu que toquem dues cançons diferents alhora, això sí que us agrairem que ens ho digueu. Perquè per això sí que tenim una pastilla. Dale. La història del Chico Buarque que explica com algú va trencar amb la Rita, o com la Rita va trencar amb algú. La Rita ha marxat, s'acaba de deixar i que se'n va dir. S'ha tocat el cor sencer, l'has cantat en viu i en directe. Ha agafat les plantes, les fonts, les rodes, quin fracàs. Una funda de Messi i la talla com si ho fos. Que la Rita m'ha tret la passió, però sense no deixa ni l'honor. No sabem per quartos perquè no n'hi havia, però m'ha deixat ben d'eixut. M'ha mostrat els somnis, projectes quimers, il·lusions i palers que vulgués tenir. Que això no ho estem, no fes la Rita, oi, no
Calma, sí, ens agrada molt ja que estem a Rio de Janeiro que és típic de Rio de Janeiro per Carnaval doncs ens acabem de llevar i estem al matí de Carnaval banyant de Carnaval